El Biopol celebra un cicle de cinema relacionat amb la biomedicina. La mostra és l'embrió d'un futur certamen que vol premiar les millors obres de ficció i no ficció sobre temes mèdics. L'esclerosi múltiple o el dengue són algunes de les malalties que han aparegut en les projeccions d'avui. Amb l'objectiu de promoure i difondre el món científic i biomèdic, el Biopol ha organitzat la primera mostra de cinema biomèdic de l'Hospitalet. Una mostra que també vol servir d'orientació audiovisual per a tots aquells cineastes que vulguin endinsar-se en el món dels documentals científics. Agafa el metro, la policia estava a baix, no?, amb gossos i tal, que devien buscar droga o no sé què. Aleshores, a mi em van parar. I jo els hi vaig dir, dic, ho sento, jo vaig així, és que tinc una esclerosi múltiple i tal, però clar, el senyor es posa ni jota de l'esclerosi múltiple. I a veure si jo m'injectava, no? És una de les escenes del documental Animus, on tres artistes diagnosticades d'esclerosi múltiple narren com afronten la malaltia. En aquest altre documental s'explica el procés reproductiu dels mosquits, transmissors de malalties com el dengue. Aquí la divulgació científica està encarada a conscienciar la població de països tropicals de la importància de no deixar cubells amb aigua estancada o brutícia. Són dues de les obres que s'han projectat a la mostra de vídeos de biomedicina que organitza el Biopol, on els audiovisuals i la medicina van de la mà. La medicina i necessita dels audiovisuals per mostrar tot el que realitza i per explicar processos. A nivell docent és importantíssim, perquè la docència, a banda de l'estudi, és una mica el visualitzar, el veure, per poder aprendre i per després poder aplicar. Aquesta mostra és un embrió d'un futur certamen que pretén premiar les millors obres de ficció i no ficció sobre temes mèdics. Intentar cercar una experiència que jo penso que en molts llocs s'està tornant a fer. O sigui, fa temps que s'havien fet una sèrie de mostres o de premis de cinema científic, es va perdre, i ara un altre cop comença a recuperar-se. Bé, aquesta és una oferta més, una proposta en la que Biopol estarà o vol estar present. A la mostra també s'ha projectat unes imatges que daten de l'any 1922, en què es veu uns cirurgians realitzant una extirpació d'un mioma gegant. Segons els organitzadors, aquest és, probablement, el primer document audiovisual mèdic de Catalunya. Després de les projeccions, s'ha realitzat una taula rodona on s'ha debatut sobre la relació entre mitjans de comunicació i el món científic.